He donat el meu cor a una dona barata. Se'm podria a les mans. Qui l'hauria volgut? En les escombràries una vella sabata fa el mateix goig i sembla un tresor mig perdut. Totes les noies fines que ronden a ma vora no han tingut la virtut de donar-me el consol que dona una abraçada. Puix que l'home no plora pels ulls, plora pel sexe, i és amarg plorar sol. Vull que ho sàpiguen bé les parentes i amigues. Josep Palau no és un àngel ni és un infant model. Si tenien de mi una imatge bonica, ara jo els n'ofereixo una de ben fidel. No vull més ficcions al voltant de la vida. Aquella mascarada ha durat massa temps, com que us angunieja que us mostri la ferida. Per això deixo encara la sabata en els fems.